Hola Jordi, Equalfa 3 Hotel Sierra Lima, es Equalfa 5 Lloret Delta Sierra. Jo te parle des de Montserrat, poble de la Ribera Alta del País Valencià. Així, ara mateix estem perfectament. Tenim llum, tenim aigua, tenim internet. Però hem estat alguns dies que no hem tingut ni internet, ni llum, ni aigua, ni telèfons, ni absolutament res. Només els pocs radioaficionats que som en el poble hem tingut oportunitat de fer alguna cosa. I d'això va el que te vaig a contar ara mateix. Jo el dimarts, com moltíssima gent, a mi tan vesprada, tornava a casa de treballar, els meus pares estaven a l'hospital, jo treballo en Massanassa, en un dels pobles que han quedat molt afectats, a vora l'autovia, la B30, que, com sabeu, ha estat uns dies completament tancada. I tornant cap a casa em vaig quedar tirat amb el cotxe per un fort aiguat a la carretera. I allí en aquell punt, ja de tal quantitat d'aigua que caia del cel, els repetidors de telefonia mòbil començaren a fallar. I finalment vaig quedar sense cobertura. Vaig perdre el contacte amb els meus pares, que estaven al nord de València durant unes aproximadament 5 hores, i quan vaig poder contactar amb ells va ser doncs, perquè tinc la sort de ser radioaficionat i mira, què te vaig a contar, la facilitat de comunicació que tenim entre nosaltres. Només vaig arribar a casa, el primer que vaig fer va ser pujar al terrat, comprovar que alguns dels repetidors de València continuaven en funcionament i demanar-li al company Equalfa 5 India Eco Mike, repetisc, Equalfa 5 India Eco Mike, vull que quede patent i que quede constància del favor que em va fer i que es va fer als meus pares d'atendre la cridada que vaig realitzar per el repetidor R101 de València. 4639,4625 amb subto 88.5, que també em sembla un detall interessant, per si algú s'acosta i el necessita. Gràcies a ell, li vaig demanar que marcara el telèfon de mon pare i d'aquesta manera no vaig poder parlar amb ells, però sí esta bona persona els va comunicar que jo havia arribat a casa bé, que la família que havia pogut comprovar estava bé, que el poble dins del que cabia estava bé i que no es preocuparen, perquè encara tardarien un parell de dies. Ara, per sort, estic així a casa amb la mare. Digues algo. Res, jo tinc que dir que les meues... A veure, és que estic molt nerviosa perquè jo si no haguera sigut gràcies al treball que esteu fent de radioaficionats, eixe dia, dimarts, m'haguera mort. Perquè des de les 6:30 que vàrem tindre l'últim contacte, tinguérem l'últim contacte amb el meu fill, fins a les 11 de la nit no sabíem res. Jo estava cridant a tots els telèfons possibles, policies locals, Guàrdia Civil, emergències, no agafaven els telèfons. Els únics que m'agafaven el telèfon va ser la Guàrdia Civil de Picassent i me digueren que no me podien dir res perquè tenien molt que atendre, que no podien arribar a tots els llocs. I jo estava allà completament desesperada perquè havien passat més de 4 hores i no sabia si estava bé, si estava mal o com estava. I la manera de poder saber algo del poble, perquè nosaltres, per circumstàncies, perquè el meu home va tindre un accident laboral dilluns i estàvem a l'hospital des de dilluns, i clar, aleshores l'única manera de poder-nos comunicar i poder saber algo del que estava passant a Montserrat va ser mitjançant els radioaficionats. O sigui, si no haguera sigut per vosaltres, no haguem sabut res i haguera sigut una agonia total. Aixina que no tinc paraules per agrair el treball que heu fet. Vull dir, no tinc paraules. Estaré agraïda
tota la meva vida. O sigui, ha sigut brutal, brutal. Moltíssimes hores tinc això, paraules d'agraïment i dir-vos -ho. Moltíssimes gràcies a tots els radioaficionats per la tasca que heu fet en esta greu dana que ens ha afectat. Gràcies, mare, pel teu testimoni. Doncs res, Jordi, jo també estic molt agraït als companys radioaficionats de l'àrea de València, que ens han posat en contacte, i no només a ma mare, a diversos veïns li han fet també la feina. I no res, és que jo el mateix, és que només puc estar agraït als companys radioaficionats que han estat a l'altre costat en zones de cobertura, posant-nos en contacte a nosaltres amb la nostra gent estimada. I és que jo ja li ho he expressat a més d'una persona, jo penso que això, per a la poca gent que ha ajudat, ha sigut un salvavides emocional de primer nivell. Perquè nosaltres ho tenim assumit, però la resta de la gent al·lucina en colors amb que enmig d'un desastre com este, que ningú té internet, que ningú té mòbil, que ningú té res, puguem seguir comunicant-nos. I és més, el meu pare, que tinc així al meu costat i que voldrà dir segurament unes paraules, vol traure's la llicència. Ell vol traure's la llicència, m'ha demanat que li compri el temari i es vol traure un indicatiu ell també. Com te deia, el meu pare s'ha decidit, ell ha tingut sempre una emissora de CB en el cotxe i tenim igual que si ho conservem absolutament tot, però després d'això s'ha decidit a per fi traure's la llicència. I de fet així el tinc, ell vol dir unes paraules. Sí, el primer que volia dir és agrair-los a tots els radioaficionats, perquè pràcticament totes les nits algú ens cridava a una hora de la nit per dir-nos com teníem el nostre fill de casa. I sí, jo vaig tindre una emissora d'aixes que me posien en el primer cotxe, en el Renault Dénau que vaig tindre fa ja 35 anys, pues, me posia una emissora. I bueno, entonces era per jugar. Avui en dia el radioaficionat ja no és per a jugar, és per a informar i per a moltes coses. I això. I he decidit pues, treure'm la llicència. O sigui, ser un només, ser un ecoalfa, el que siga. I això, donar-vos les gràcies a tots. Torne a dir-ho. Perquè els telèfons funcionen. Està molt bé tindre un telèfon, tindre xarxes socials, però quan falla en un punt, falla i molta gent es queda sense res, i els radioaficionats heu estat ahí sempre i seguireu estant, i vull que estar molt agraït, estic molt agraït amb vosaltres, i d'ací a poc espero ser un o més de la família. I jo, el fill, des de logo que estarà, el fill estarà pagat. Ma mare vol dir alguna cosa més? Sí, l'última cosa que vull dir és que vos tenen que fer un reconeixement, vull dir, perquè esteu invisibilitzats totalment i no és just, vull dir, se teniu que fer visibles, vos tenen que fer visibles perquè heu sigut fonamentals. En la pantanada del 82 ja vareu ser, i és fonamental que la gent siga conscient de la tasca que feu en situacions com la que hem patit. Doncs res, amb llàgrimes amb els ulls, en els ulls, res més. Dir que així a la nostra comarca hi ha molt de mal, però ens recuperarem. Ens recuperarem. Com sempre ho hem fet. Per sort o per desgràcia, tenim alguns, els més majors, tenen ja una experiència en aquestes catàstrofes, sobretot a la ciutat de València i a la meva comarca, la Ribera Alta. Vinga, una abraçada, Jordi. Moltíssimes gràcies per demanar-me testimoni. T'estic molt agraït a tu també.